Sí, ara no, la sortida, eh? La plaça. Bon dia. Teniu prou esmorzar aquest any per tanta gent? Sí, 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 està tot provingut. Se'ns ha desbordat, la veritat que se'ns ha desbordat, però tenim un equip de gent aquí molt trempada que ja estan per les provisions, o sigui que no hi haurà per res que falli, eh? Per què creus que ha vingut tanta gent aquest any en comparació a l'any passat? Home, suposo que com que ja em sembla que és la tercera o la quarta edició i han agradat molt aquestes excursions que es fan aquí, doncs suposo que venen per això. Vale. Avui el recorregut, que itinerari és? És el mateix? Aquesta no t'ho puc dir. Bueno, o sigui, és per aquí, per la serralada del Mar Boleny i cap al Corb, i generalment es fa la ruta dels llenyataires, que és el que feia la gent antigament quan anava a tallar llenya al bosc. Va, que m'ha estat! Sí.